Hola, amics. Benvinguts a 12 punts. Quan són les... Mira, passen 5 minutets de les 11 de la nit. Comencem el 12 punts, el programa que portarà el català per primera de la història al Festival d'Eurovisió. Estem contents perquè tot just avui haurem de triar d'entre 3 cançons, de 3-1, de 3-1, una només, anirà directament a la nostra final del 15 de març. Per acompanyar-nos en aquesta gran festa, en aquesta primera semifinal del 12 punts, tenim convidats de luxe. En aquests moments, a l'Auditori Nacional d'Andorra, a Ordino, entren els Pets! Però atenció, perquè hi ha més convidats. Avui tindrem al programa també un home que tenia el cor de la ciutat, l'actor Pep Moner. Un cotxe impecable, gairebé com de cerimònia dels Oscars, per què no dir-ho. El Pep Moner ens vindrà a explicar com es va enamorar bojament d'una cantant d'Eurovisió. Veiem saludant a totes les fans que s'han concentrat avui aquí a la porta de l'Auditori d'Ordino per rebre Pep Moner. I com no, no podia ser el 12 punts sense les nostres veritables estrelles, les aspirants a representar Andorra al Festival d'Eurovisió, la Marta Roure i les Vis-a-Vis. A l'exterior, però la temperatura aquí dalt és elevadíssima. L'escalf que ens dona el públic que s'ha concentrat avui aquí a Andorra és molt important. Per elles és una data molt important perquè ara comença la veritable competició. A partir d'avui, el públic, els espectadors, tant els que ens veieu per Andorra Televisió com per TV3, com pels que ens escolteu per la sintonia de Catalunya Cultura, les podreu començar a votar. Sí, i a més, qui més ve ara? Vols dir que... Cal anunciar, eh? Aquí és, aquí. Sí, sí, sí. Però què fa aquest paio? On anava amb aquest cotxe? Però que no li havíem dit que no vingués més, ja? Niño de l'harmònica. Bé, sí, avui també tindrem el Niño de l'harmònica, que és un home que, mira, va venir aquí buscant el Mickey i s'ha quedat, s'està fent un ídol de masses, ja ho veieu. És una persona que dius, xato, no cal que vinguis al programa, i ell, doncs, com si sentís ploure, el Niño de l'harmònica. Escolta, però, Gracet, aquesta entrada, si semblava l'entrada dels Oscars, tu? Sí, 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 llàstima que en comptes del Sean Penn tinguem el Niño de l'harmònica, però vaja, la resta gairebé igual que els Oscars. Doncs vinga, anem a presentar ja la primera de les cançons d'avui. Es diu No és nou, està composta pel Nacho Tarrés, del grup Els Gossos, i la interpreta la Marta Roure, una noia de 23 anys que fa tan sols uns mesos treballava al Ministeri de Salut i Benestar i ara és candidata a representar Andorra al Festival d'Eurovisió. Us deixem amb Marta Roure i No és nou! Sola cosa
pregunto tu què en penses. Què en penses? Saps què passa? Passa que és el teu temps. Qui vol entrar en un joc ben diferent? Tu pots. Engega de seguida. No és nou. Deixa enrere els teus sentiments. Perduts. Ens guanya la partida. Estàs espectacular. Seu una mica, descansa, no massa, perquè a més de seguida hauràs de sortir a l'escenari. Què diries que té aquesta cançó d'especial per anar a Eurovisió? Aquesta cançó té un final eurovisiu, pot tindre una posta en escena brutal. Respira, que s'ofega la Marta. I és una cançó diferent als 11 temes que hem fet fins ara. Una cançó que deixa per terra. És una cançó especial, molt maga, una posta en escena. Molt bé, doncs anem a conèixer ara l'altra de les cançons d'avui. Ens la presentaran les vis-a-vis. Ja sabeu, un bon dia, la Marc Capdevila i la Ester Ruiz van dir la unió fa la força. Doncs saps què? Cantem juntes, fem un duet. Doncs avui i ara mateix les vis-a-vis ens cantaran una cançó que ha fet un músic, un compositor andorrà, en Jordi Vidal. És, de fet, gairebé un himne. És la cançó Terra i ens la canten les vis-a-vis. Primera semifinal del 12 punts. Heu cantat una cançó que és una mica com un himne, no?, per Andorra. Creieu que per aquest fet la gent li donarà suport en aquesta cançó? Doncs jo crec que sí, no?, perquè parla de les valls, de les muntanyes, de la neu, i suposo que tothom d'alguna manera se sent identificat, i això és molt important. Però què voleu dir, que tots els d'Andorra us enfileu cap als cims més alts i tot això? No, i tant. Molt bé, doncs agafeu aire, perquè de fet aquí això d'entrada ha sigut un no parar. Hem conegut dues cançons, anem per la tercera. Aquesta hem decidit que la canteu totes tres, la Marta Roura i les Vis-a-Vis. Es tracta de la cançó que van fer Xavier Ibáñez i Pedro Javier Hermosilla, i es titula Em quedarà. Endavant, doncs, totes tres, Marta Roura, les Vis-a-Vis, Em quedarà! Thank you.
els dibuixos em miro, porto a la cara en les ferides, els cops que m'han donat el cor. Quan la gent que no s'oblida, la gent que no s'oblida i de gamons de colors. Porto a l'esquena les carícies de qui m'estima de debò. Em quedarà el que em fa viure, em quedarà tot el que mou el meu cor. Em quedarà el que em fa riure, em quedaran les matinades de colors. Només de veure-us, jo ja m'he cansat, i això que no he fet res. Déu-n'hi-do. Escoltada la tercera cançó semifinalista d'avui, és l'hora de votar. Ens ho explica una persona molt vinculada al món de la música i que s'expressa amb una claredat extrema. Hola, ¿cuánto tiempo sin vernos? Soy Mario Olivetti y os voy a enseñar y adiestrar para que nos mostréis vuestra opinión en forma de voto. Que necesitamos un celular o móvil. Y a través de este celular o móvil tenéis tres opciones que coincide con tres canciones que hemos escuchado esta nit. Ah, mira qué casualidad. Pues bueno, si a ti te ha gustado Terra y quieres votar la canción de Terra, no hagas la siguiente acción. Ah, claro, estoy votando en el Terra, pero no es correcto. Tengo que votar marcando 12 punt Terra. Que te ha gustado más no es no. Pues muy fácil, 12 punt no. Ah, es que a mí me ha gustado más en quedará. Leche, pues marca 12 punt quedará. Hombre, todo esto en la dirección esta y el número y todo que me sale aquí en el pecho. Bueno, que ahora dices, ah, quiero votar o a Marta Roura o las Vis-a-Vis. Pues lo mismo, hombre, que es que os falta un poco de raciocinio. 12 punt Marta o 12 punt Vis. Más fácil no lo puedo explicar, ni decir, ni comprender yo. Oye, que me sorprendo a mí mismo, Graset, que estoy estupendo. Y mira, y de regalo, el día 15 os decimos el resultado. Yo ya voy a hacer mi elección. 12 punt... I dos números més. Gràcies, Mario Olivetti. Parlant així, ens ha quedat claríssim. Ara ja no hi ha ningú que tingui excuses per poder votar. Mar, Ister, Marta, ho acaba d'explicar el Mario molt clarament. Ara comença l'hora de la veritat, ara comença la gent, el públic que us veu des de casa, a intentar o decidir qui és de vosaltres la que anirà a Eurovisió. Semblava que aquest moment no arribaria mai, no? Però finalment ja està aquí, hi ha molts nervis. Déu-n'hi-do. Molts. Sí? Sí. Oh. Escolteu, per exemple, va, veneu-se una mica, no? Com... Per què diríeu a la gent que us votés a les Vis-a-Vis? Uf. A veure... Pregunta del millor. Bueno, jo sóc la primera que pensa que està molt malament no parlar d'una mateixa, però el que sí que podem dir és que li hem posat moltíssima il·lusió, tenim moltíssimes ganes, i ens ho estem currant, eh? Això segur. Escolta, i tu, Marta, què diries que tens que no tenen les Vis-a-Vis, com a reclam perquè la gent et voti a tu? Bueno... No em diguis que tens rinxos, perquè això es pot posar, eh? La veritat és que estem lluitant... Jo estic lluitant per un dels meus somnis, que és en Eurovisió. Fa dos mesos que m'estic preparant i seria el meu somni arribar a Eurovisió. Em fa moltíssima il·lusió.
Doncs ja ho sabeu, a partir d'ara i fins al 15 de març podeu votar o la Marta Roure o les Vis-a-Vis. De tots els missatges que ens envieu, sortejarem un viatge a Istanbul per a dues persones per assistir en directe al Festival d'Eurovisió i, a més, paral·lelament, sortejarem 100 forfets per anar a esquiar gratis a l'estació de Gran Valira. És a dir, que el que tenim clar és que o la Marta o les Vis-a-Vis aniran a Istanbul, aniran a Eurovisió. Ara anem ràpidament nosaltres a la publicitat. A la tornada veurem un home que no hi hauria pogut anar mai a Eurovisió. Veiem-lo. Quando nare la cattella nini naue Alleluia cada uno con la suya Nuyo Tornem de seguida, fins ara! Benvinguts de nou al 12 punts, el programa que fem en directe des d'Ordino per buscar la cançó que representarà Andorra al Festival d'Eurovisió. Comencem ara l'apartat de l'Europassió, allà on surten els més euroapassionats del país, però avui ho farem de la manera solemne, tal com es mereixen les grans ocasions. Vinga, va. Així. En directe des d'Ordino, quan són 11:45 de la nit, comencem l'Europassió. Avui tenim, atenció, 5 candidats per venir a aquesta secció. 5 candidats que són a les grades. 5 candidats, només un d'ells pujarà i serà entrevistat. Els nominats d'avui són... Joan Manel Serrat, per la pel·lícula Fa 20 anys que la Maciel té 40 anys. Lluís Llach per Porrero. Senyorets, és de sempre, sols i nota l'esquena que no m'ha portat mai. Marc Cartes per... Ai, cartes per a ti. Manel Fuentes per... La noche em confon. I Pep Moner per Vindré i faré el que faci falta. Sisplau, que entri el sobre amb el veredicte. El sobre amb el veredicte, sisplau. Home. Però... Lluís, ja tu... Quin pic l'hora, què? 11:45. Home, doncs vinga, espavila una miqueta, que tenim gana. Que fas d'hostesso, ara? Sí, fa d'hostesso, té, espavila, que encara no hem sopat, eh? Encara no has sopat? No, encara no he sopat. A mi tant me fa, però Joan i el Fali m'estan plorant allà. Que és més de vida. Clar, exacte. Escolta, això s'ha d'arreglar, sisplau, companys de producció, si em sentiu. No ho arreglis ara, vinga, va. Una amanida de sopa de cabra, d'ahir. Una amanida de cabra. Doncs vinga, va. Espavil. El candidat guanyador per venir a l'espai d'Europassió, The Winner is Pep Moner per Vindré i faré el que faci falta. Gràcies, Pep. Ja, prou. Gràcies. Gràcies, Pep Moner, per aquest bon cor que has tingut i aquesta deferència que tens cap al 12 punts per voler venir a estrenar les nits de 12 punts, aquesta nit de dilluns, eufòrica, calenta, una nit que ens transmetrà totes aquelles sensacions que genera també, en certa manera, Eurovisió. Gràcies pel bon cor, eh? Escolta, d'entrada, Eurovisió. I el fet que per primera vegada s'hi canti en català, què trobes?
que no hauríem de dir. Trobo bé. Home, a mi televisió, Eurovisió, us ho dic en sèrio, fins aleshores m'importava ben poc. Ja. Jo sóc de l'Eurovisió d'una televisió, saps? De quan es veia en blanc i negre, vols dir? Quan es veia en blanc i negre, només n'hi havia una. Ja. L'única. Però llavors què organitzaves? Festes a casa teva? Vinga, va, veurem la Maciel i la Salomé. No les organitzava jo perquè era un nen, ja, molt més nen del que us penseu. No, eh? Però la família sí. Allà a la Sagrera, jo sóc d'un barri que es diu la Sagrera, que tenim un barri adjunt que es diu Sant Andreu, saps? Però bé, i allà es feia una vida molt de barri, i les nits es passaven tots junts a casa, veient la televisió, l'única. Escolta, i tu passaves veient... Tu passaves millor veient la Maciel que la Bet, per exemple? És que després ja Eurovisió ja no... Ja va deixar d'interessar-me. Ara sí. Ara torna... Ara sí. Ara torna a interessar. Sí. Perdona, Pep. Ui! Niño! No, Romain. Es pot saber què estàs fent aquí? Gracet, quan poseu el Chiquito? El Chiquito? El Chiquito el posarem quan vulguem, el posarem. Capullo! Vinga, va. Maleducat, maleducat, niño, home! Sí. No. Doncs s'ha escapat, aquest. La veritat és que gairebé no ho sé ni jo. Doncs va venir amb el Miqui i el niño de l'harmònica. Clar. I el Miqui se'n va anar i el niño es va quedar. El Miqui encara, eh? El Miqui encara canta i amb aquella alegria i aquella il·lusió i reivindicant una mica... És de la meva quinta, gairebé. Sí, sí. No, home, però ell reivindica justament això, que Eurovisió també ha donat altres cantants. Tu, em sembla que fins i tot conserves algun amor platònic d'aquell festival, no? Sí, sí, sì. Ho sabeu, això. La Gigiola Cinquetti. Gigiola Cinquetti. No la coneixeu, oi? Sí, home, sí. No havíeu nascut, no. Coneixeu o no? Cantava aquella Nono l'età. Nono l'età. Nono l'età. Nono l'età. Era Marti. Però, escolta, que l'any Dalí, vale, que ja ha començat l'any Dalí, home, però prou de surrealisme, home. I les nenes, què? Quan se sabrà qui guanyarà? El 15 de març se sabrà, no pateixis que... El 15 de març, ja portem 7 programes i no sabem res. Doncs ja ho sabràs, no pateixis, home, ostres, el niño. És que no hi ha manera, això. Escolta, perdona, Pep. Gigliola Cinquetti et va enamorar per alguna cosa especial? A mi i a tots els nens de l'edat aquella. Sí? Perquè era una nena. Era una nena. I era la nena que tots somiàvem. La primera minifalda, vestideta de blanc, moníssima, amb el cabell negre llarg. I cantava amb una veu de nena. I tu ets un nen, aleshores, clar. I aleshores t'enamoraves. Però deia que no tenia edat per enamorar-se. I tu tampoc. Ja te l'estimaves, saps? I de la Bet ara t'hi has tornat a enamorar. Que dius que t'ha tornat a interessar. I torna amb la Bet. No, és que la tindrem aquí per acabar... La Bet m'agrada molt, a mi. Eh que sí? Però jo no vaig veure-la per Eurovisió, no. Ja, ja, ja. M'agrada més després. L'has vist pel carrer, diguem. No, l'he vista cantar, l'he vista... l'he escoltada. I a part que és de Canet, oi? No, no és de Canet, és de... De Súria, és de Súria. Ah, és de Súria, cert. Canet hi feien les 6 hores. Sí, sí, no, no. N'hi havia una altra que era de Canet. Sí, sempre n'hi ha alguna de Canet. No ho sé, no me'n recordo massa. No, és veritat, alguna n'hi ha. Escolta, qui ens ho acabarà d'aclarir, tot això, és un home que resideix a Sant Joan les Fonts, una persona fibrada, simpàtica i, a més, que a la mínima es despulla. Ell és el nostre especialista en Eurovisió, Josep Roca! Gracet, Gracet. T'estava esperant, Josep, perquè... Gracet. Li diguis alguna cosa al Pep Monner de la Gigliola Cinquetti, si tens notícies d'ella. Sí, sí, la Gigliola segueix viva, pel teu interès. Te la vols lligar? No, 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 ja no. No cal? No, no. Doncs, no, no, està viva i canta, no sé si canta. Canta. Sí, canta. Un respecte per la Cinquetti, eh? Tot. T'estàs passant, Josep. Per la gent que ha anat a Eurovisió, el respecte absolut. Molt bé, doncs escolta, quines imatges ens portes sorprenents del món d'Eurovisió? Mira, avui, perquè vegis que treballo, he anat a buscar imatges d'alguns representants d'altres països, països que competiran amb Andorra al Festival d'Eurovisió. Això està bé. I vull que els conegueu. Una mica... Has fet d'espia, diríem, no? Sí. Parlant d'espies, anem a veure un país que això d'espiar ho fa molt bé. Israel. Veiem el representant. És aquest aquí que estem veient? Això què és?
Israel. Israel. Sí. La cançó que aquest any anirà a Turquia, no? Escoltem la veu. A mi, què? Sí, està... A mi em recorda el cantant de Comunars. Home, no? És clavada, la veu és la de sí. Comunars. Saps aquella gent també que porta... Camilo Sesto, no? Sí, sí. Que, oi? La nova generació... Bueno, ja hem vist Israel, què més tens? A veure... No, però jo és que insisteixo en aquest senyor perquè... Tornem-lo a sentir, més. Home, què vols sentir més? Però, Josep, que no en tens prou ja d'Israel? No, és que aquesta gent que porta els pantalons molt senyits, molt apretats d'aquí baix. Ja. No, també? Escolta, quin altre país tens? Vinga, ah, sí, va, vinga. Deixem pantalons, que sempre estem igual, home. Deixem Israel i anem a parlar de Macedònia, el país de la fruita tallada a trossets, perquè aquí el representant també és molt interessant. Veiem-ho. A veure... És aquest. Què se sembla? Què diries que se sembla? Bustamante... El Maradona. Maradona, no? El Maradona. Sembla una miqueta Maradona. Però la cançó no acaba de... Almenys no acaba de... No. Em deixes dir una cosa, Josep, que em surt de l'ànima? Digues. Jo penso que veient aquests dos candidats, com a mínim, Andorra té moltes possibilitats de guanyar el Festival d'Eurovisió. Em diràs eufòria. Sí, sí. Enviar-se eufòria. És més, estic tan engrescat, Grasset, que si Andorra guanya Eurovisió, jo prometo venir aquí i despullar-me. I no només... No. No només jo. En Grasset també, eh? No. I la banda. Sí, el Pep Monell ens despullarà. Sí? Escolta... No cal esperar. Oi que no? No cal que esperi, ja pot fer-ho. Ara, home, Josep, si estàs content. Serà molt bonic, És un anticip. Esperem que guanyi. Escolta, mentre et despulles o et vesteixes, què més tenim? Sí, perquè estem en horari nocturn i aquestes coses... Agrada, no? Agraden. Agrada despullar. I a més, avui portem imatges de destapes. Imatges de destapes... Això està bé. Sabia que t'agradaria, pensat en tu especialment. Bueno, vinga. Perquè, sí. Gràcies, Josep. Aquí, ara fa uns dies, que això d'ensenyar les carns està molt de moda, gràcies a la Janet... Què ensenyaràs? Janet Jackson, no? Janet Jackson, home, això no ho ha vist ningú. No. Que ha cantat a Eurovisió, Janet Jackson! Josep! Però espera... Josep, eh? Grasset, no t'avancis. Que hem de veure el pit de la Janet Jackson! Sí, perquè... Sí! Algú no el vol veure? Es veu molt poc, en realitat. Si el tens, veiem-lo. Perquè porta una estrella així com de tuada que no. Recordem el pit. Va. Mira, vinga, pam, pum. Vinga. Castell de focs i tot. Vinga, va! No estava preparat, això, eh? No, però jo encara no entenc. Els americans s'agafen molt a pit, això dels espectacles. Sí, mira, sí. Aquí està. Mira, els de l'Òscar ho han fet 5 minuts de diferència. Déu-n'hi-do, per això, eh? Per dir, si es veu un... Està bé. Sí, però això d'ensenyar les carns tampoc és una cosa tan d'ara, eh? Vull dir, fins i tot a Eurovisió. No tan d'ara. Fins i tot a l'edat primitiva ja la gent les ensenyava les carns. Però a Eurovisió sí, s'han ensenyat algunes carns. I posem un exemple. L'any 85 veurem la presentadora just al moment en què va sortir a l'escenari. A veure. Vinga, xata. Aquí està, ella... Que mona. Tan mona, contenta. Ai, quina elegància. Quina elegància. Aquí. Si agafen per aquí, que no tinc butxaques. Clar. Veus... Ha sigut quasi tan natural com el de la Janet Jackson, eh? Sí, perquè hem de veure... Sí, ahir sembla que... Hem de veure la segona part d'aquest vídeo. Veiem el vídeo sencer. A veure... Überraschung. Lindfors. I ara... Àngela Maria. Tot preparat. Això és transformisme, eh? Tot preparat. Molt bé, sí. Absolutament incidental. Ai! No, res, però... Se m'enganxa la faldilla. Però això no comença ni acaba aquí. A Eurovisió hi ha hagut altres moments en què s'ha fet un striptease molt discret. Tampoc se n'ha fet un gran massa. Però recordem alguns exemples. Los pecos. Aquests són els representants del Regne Unit del 81. I ara... Veus? Tampoc és... Josep, quasi que em quedo amb la Janet Jackson. Sí. Dels colorets té gràcia, eh? Sí, és com el parxís, això, no? Sí. Veiem un altre exemple, a veure si augmentem el nivell d'escalfor. La fura dels baus no era, eh? No. I ara veiem un altre cas. I aquest. Aquest és... Aquest és despulla, no? Aquest era la setmana passada, no? Sí. Sí. Ah, aquí. Ah, són elles. Però potser tampoc acaba de ser el que busques.
Potser busquem una cosa... T'agrada això, Pep, així? Home, jo pensava que es despullava ell, dic, no s'atrevirà, no s'atrevirà. No, aquí acaba l'agrumet, Josep. Quan són elles, dius, bueno, són mones. Bueno. No, ara, és que Eurovisió, clar, és un programa familiar i, sí, i ensenyar tetes cada any tampoc seria el cas. Uh-huh. Aquí el que vull proposar és de veure unes imatges picants. Unes imatges que ja són mítiques a TV3 perquè és l'actuació que van fer Sònia i Selena un bon dia a la columna. Tornem a casa, doncs. Vinga, Sònia. La recordes, no? Sí. Mira. Sí. Aquí... Hola, ella. Aquí ha sortit una cosa. I treu el cap un altre cop. Ai, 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 ai. El càmera què? El càmera què? Està a punt, eh? Ui, ui, ui. Encara li continua saltant el mugró. Mugró. Juganer. Sí. Sònia i Selena, qui són? La que està operada és la Sònia. La que treia el cap era la Sònia? I aquí... escoltem a veure què diu. Controlat? Tot controlat? No? Supermal, vení para acá. ¿Se te ha caído todo? Sí. No, pues no se ha visto nada. ¿Y qué han dicho? No se ha visto nada. Pobreta. No se ha visto nada. No, no. No se ha visto, no, nada. Yo he visto alguna cosa, no, no he visto res. No se ha visto res, no? No, no, no. Si ho diu l'Altero... Mira. Aquella la Sònia. I la que no veu, la Selena. No? Molt bé. Està bé. La Sònia surt més que la Selena. Però molt bé. Escolta'm, i què més tenim? Sí, tenim més coses perquè... Perquè això Eurovisió ja no és, eh? No, això ja no és Eurovisió, hem sortit d'Eurovisió. I ara voldria veure unes imatges per seguir amb aquest escalfament que tens tu, no? No, no, que tinc jo, que veig no? Tu, ja tu. Ah, jo. Jo també m'heu enganyat. Fa un fred, Andorra! Fa un fred, Andorra! No, i escolta... Hi ha un termòmetre aquí de... Sí, sí, de 12 graus. Jo no canto, però acabaré cantant bé avui. Però... Escolta, Pep, encara... si et vols fer el jersei, tu mateix. No, no, perquè pensarien que és que em vull despullar. No! Porta el micro. Esperem... Esperem que guanyi Andorra per fer-ho un dia bé, no? Ah! Escolta, doncs, si tens el micro aquí, si vols fer-te els pantalons. No, És que em pensava que anava de dir, posa-te'l allà. Va fer així. Home... On anem, Josep? Sí, seguim, perquè amb tants fogots... Acabem amb unes imatges que vull dedicar al nostre convidat, en Pep. Ah, potser no caldrà que es despulli? No caldrà. Són unes imatges que demostren que, a l'hora de despullar, en Pep no perd el temps. No t'amaguis, Pep. No, ah, que no sóc jo el despullat. No. Mare... Hi ha gent que després de fer l'amor sempre té gana, però jo, abans que res, necessito un cigarret. De dos en dos, Pep? No, és que un cop després jo sempre soc molt amable. Ah. Dic, potser el segon és perquè ja... No, soc de bon acabar. No era un darrere de cada? Sempre hi ha un intermig. Ja. Es fa el cigarret. Mira la mirada d'ella, que és sí, maca. Sí, sí, sí. No, molt bonica, l'estampa. Molt bé. Bé, cada setmana acabem amb un cantant que mai podria anar al Festival d'Eurovisió. I avui porto un clàssic de l'humor espanyol. Ell és capaç de cantar qualsevol cançó amb la seva llengua pròpia, particular, de Barbate, Chiquito, de la Calzada, fent, en aquest cas, una versió d'un clàssic de Sinatra. A l'ataque! Aleluya, cada uno con la suya. Perquè això és... Nuyo. E patecan en arenao, alerao. Nació después de los dolores. No te digo trigo por no llamarte Rodrigo. No puedo. Yo nací como todos nacemos, llorando en la pradera. Canastera. Ay, ay, ay. Es
cantant que no sé a Europa què passaria, però una mica de foyer a l'espanyola... Té un anglès una miqueta de garrafa, no? Acadèmia con de mort, potser, no? I el flamenc al cap de bé, aquest parcial, que pensant-ho, eh? Pensa que va començar així, eh? Escolta, Pep, t'hem de donar les gràcies d'entrada, perquè et vèiem amb unes imatges recuperades del cor de la ciutat, un cor que ja es va acabar, devies dir, bueno, prou de cor. Per mi. Per tu es va acabar, no, cor batega i llargament. I, a més, ara estàs girant per tot Espanya un espectacle absolutament deliciós que he pogut veure en una de les representacions. Sí. A Rosas de Papel, dedicat al gran poeta Jaime Gil de Viedma, no? Ah. Quin canvi de registre que ets capaç de fer, no? Passar d'estar entre llençols a... No, a posar-te la pell de poeta. Per deixar la barba, eh? Bé, el poeta que passava molta vida entre llençols, també. Ja. Sí, i bevent molt i fumant molt, com jo. Hi ha moltes similituds. Molt bé. Només que ell anava a unes persones i amb unes altres, l'única diferència. Però hi ha moltes similituds. I no costa per un actor passar d'una cosa a l'altra, és molt divertit, home. Nosaltres agraïm la presència i el bon humor d'en Pep Moner al nostre programa. Et regalem el disc de 12 punts, eh? Perquè recuperis el teu esperit eurovisiu d'aquella època. Et donem les gràcies a tu. The broccoli is over. S'ha acabat el broccoli, el Pep. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau. Vinga. Vinga. Gràcies, Pep. Doncs ja ho sabeu. Aquest disc que s'ha endut en Pep Moner és el disc de 12 punts. Recordem que des de dimecres passat ja es pot comprar. Justament la Marta Roura i les vis-a-vis han anat de Principat a Principat per fer-ne la presentació. Veiem-ho. El destí ens va fallar. Deixo amb elles, que és la primera toma en contacte. Cuideu-les molt bé, sisplau. Jo ahir encara no em creia, no?, que el dia següent tenia una roda de premsa. Mullaríeu a dir quina és la cançó que us ha agradat més? No és que no us volem mullar, és que ens agraden les 12, de veritat. Hi ha un secret que ara no desvelaré. Quina serà la coreografia que portarem a Istanbul. I crec que us sorprendrem gratament. Si han vist tornar. 12 punts. Estoy loco. Hola, Xavier! Fòria, no, fòria, aquí. Havíeu tingut mai a les mans un disc on figuressin els vostres noms? Ostres, si ho hagués tingut que fer pel meu compte, no hagués pogut mai. Quina cançó us heu sentit més a gust cantant? Tu a qui t'estimes més, al papa o a la mama? Vine, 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 avui estàs per tot on sí, ara és que sí. Jo us podeu anar sentant un poc temps. A veure, no us demanaré que us decanteu per una cançó o altra, perquè això quedi lleig. Gràcies, Albert. Demà ens esperen 18 entrevistes. 18? 18. 7 tenim proves de vestuari i llavors hi ha maquillatge i tot per al programa de l'Andreu. Hola, bona nit. Soc Joan Salvat. Series tan amable de firmar-me un autògraf aquí, en el teu disc. No voldria que triguessis 30 minuts. Ah, molt, com vas? Desvestida. Sí? M'estic posant nerviós. Comenceu despullades? Sí. Directament des d'Andorra, Marta Roura i Nascimento. El català Eurovisió, nenes, quina responsabilitat, eh? La primera de les primeres, eh? Sortireu als llibres d'història. Ostres, estem visquent moltíssimes coses juntes, dormim juntes, dinem juntes... Un, dos, tres! Són un munt de coses que fem les tres juntes. Són tres persones! Quina és la cançó que us agradaria que finalment anés a Eurovisió? Tu a qui t'estimes més, al papa o a la mama? Allà, allà, allà! De les sis cançons finalistes, teniu al cap alguna que us agradaria? Tu a qui t'estimes més, al papa o a la mama? Anem cap al nord, res nou. Està clar que no els hi preguntarem quina cançó els agrada més, perquè ja sabem la resposta. En tot cas, sapiguem com van les votacions d'avui, Pati. Doncs mira, a part d'uns quants vots que ha esgarrapat el nen de l'harmònica, que tampoc ho entenc, que vols que et digui... 12 punt harmònica. Recordem que no concursa el nen de l'harmònica, eh? Les cançons, de moment, estan de la següent manera. Pels espectadors d'Andorra Televisió, els vots són per a No és nou, el 18%. Per terra, el 76%. I em quedarà
el 6%. Pel que fa als espectadors de TV3, de moment voten això. No és nou, 25%. Terra, 60%. I em quedarà un 15%. És a dir, que de moment Terra guanya amb autoritat, però no està tot dit. Recordeu que encara podeu influir en les votacions. Només cal que voteu una d'aquestes tres cançons. Recordem-les. Entrar un xoc ben diferent. Tu vols, aixeca de seguida. No és nou, deixar-me els teus sentiments. Recordeu que entre els missatges rebuts... hi ha el sorteig d'un viatge a Istanbul i, a més a més, 100 forfets per Gran Valira. Ens queda molta activitat i poc temps. D'aquí a no res, conversarem amb tres xicots de Constantí. Ja suposo que sabeu de qui estem parlant. Però abans, per anar fent boca, anem a sentir-los cantar. Ells són els Pets, ens presenten el seu disc Agost i canten Pau! A més, ens venen a presentar en primícia a qualsevol altre programa de televisió la seva cançó, Pau. Queda.
Ja passen 5 minuts de la mitjanit. Això és el 12 punts en directe des d'Ordino, aquí a Andorra. És el moment de rebre, no un grup de rock català. És el moment de rebre el grup de rock català, els Pets Joan, Lluís i Felin. Felicitats, felicitats per aquest mes d'agost tan fantàstic que ens acabeu de regalar, d'estrenar, eh? Enhorabona. Potent disc dels Pets Agost. Agost en ple... Un dia com avui convenia. Abans hem sentit el tema Pau. Expliqueu-nos una mica com, amb què us veu inspirar, com la veu escriure, quan. Doncs Pau va sortir de les manifestacions que hi va haver contra la guerra d'Iraq i tornàvem de Barcelona amb el cotxe i vam veure com els estudiants tallaven la Diagonal. I es va fer molta il·lusió, vam pensar una mica que podia ser la història de qualsevol jove. Il·lusió. Exacte. Vam fer una hora de cua, però bueno. És que no es pot anar a la manifestació amb cotxe. No. Doncs feia il·lusió una mica reivindicar aquesta gent jove, la gent que, malgrat els tòpics, reivindica un món millor i se'l treballa cada dia. Escolta, us estic veient aquí tots tres, que no sé fem si sou... Fem goig, eh? Dic, no l'edat si sou... que tenim estem bé encara. No sou els tres reixos o el tripartit, eh? Sí, sí. Perquè 18 anys... Heu tingut mai un cascarot que diguis, caram... Carot, què vols dir? Car o barat? Ja m'has agafat. No, vull dir que sou la formació més sòlida que hi ha ara mateix, no? Sí. Líquids i gaseosos no ho som, encara. No. Ara mateix som sòlids. Jo bastant. Sí. És que rentem els draps dintre de casa. Molt bé, el Fali. Però bueno, que qualsevol rellisca cada tipus carot, si serveix per aconseguir el diàleg, benvinguda sigui. I la Pau. Exacte. Escolta'm, comencem a sospitar que teniu una fàbrica tèxtil a Terrassa. Perquè és automàtic. Disc dels Pets, samarreta que te crio. Vaja, no sé si les podríem ensenyar tot. Se'n diu merchandising, ara. Merchandising, d'això. Abans eren samarretes, ara són merchandising. Nosaltres hem volgut, abans que surtin ja les de l'agost, tenir-les aquí per veure si passen l'aprovat o no. Que entri el niño de l'harmònia, el niño de la samarreta. Vinga, va, cap aquí. Que passi el niño! Niño! A veure, es tractaria de dedicar-la cada una d'aquestes cançons amb algú. Com més et coneixo, més mal el teu gos. Vinga, qui la dediqueu? Home, a veure, George Bush té un gos, no? Doncs ja està. Doncs au. Fora, George Bush. Vinga, la següent. Més centrat cap aquí, mira el públic. Ai, sí, xato, molt bé. Fins a la soca dels ous. Doncs fins a la soca dels ous de la gent que intenta insultar-nos com a país. Jo vull ser rei. Aquest em toca a mi? Sí, parla. Jo vull ser rei. Esperem que un dia tots puguem ser reis i que no hi hagi mai més cap súbdit. La podríem dedicar als republicans que últimament pateixen un assetjament una mica heavy. Ei, aquesta és meva, aquesta és meva. Falin, falin. Jo li dedicaria al senyor Aznar per aquest somriure tan patètic que té. A l'Aznar, estupidament feliç. Descafeinat de les cançons de l'agost. De l'últim disc. Avui va, Joan. Voleu dir que no ens agafaran, avui? És igual, home. Descafeinat la podíem dedicar a Josep Piqué, eh? Que abans era comunista. S'ha anat descafeinant amb el camí, amb els anys. Molt bé, un aplaudiment per dir-ho a la Fòbica. Niño! Niño! No sortirem del Principat, eh? Anem molt malament de calés, en aquest programa, per tenir un hostesso com el Niño de l'Harmònica. No guanyarem per samarretes, però tampoc, eh? Lluís, diuen que ets molt despistat. A vegades t'han de recordar les cançons de les lletres o altres coses. Què és el més gros que t'ha passat en aquest despiste teu? No sé, això a casa que ho expliquin ells, que són els que em pateixen a mi. Bueno, jo crec que perquè no tenen, si no, se'ls deixaria. No. Però si no és despistat, en acabat et roben, no? Tinc entès que fins i tot en un concert han arribat a prendre una peça del vestuari. Sí, però els calçotets no eren, eh? Era la sabata dreta. Però jo dic, la gent, però si va afamada. El que passa és que era una sabata que tenia un taló així i després anava una mica coix caminant. Però bueno, a part d'això, me la van tornar. Sí, sí, va parar el concert per això, fins que no li van tornar no van... Però qui te la va robar? Un de la primera fila que volia pujar dalt per cantar i va dir, te dono la sabata si em deixes cantar. I no. Una de les cançons que potser us ha fet més famosos és Tarragona amb Esborrona, que deia tot allò de Constantí em fa patir. Doncs mira, avui nosaltres, com que veig que sou uns poetes de mena,
Hem escollit una sèrie de poblacions que acostumen a ser seu del Festival d'Eurovisió i volem que ens feu la rima, sí? Una rima? Sí. Estan ben triades, eh? Riga. Que va ser seu de l'últim festival. Riga, eh? Què rima amb Riga? Toca'm la piga. Tallinn o Tallinn? Tallinn, vés amb Rafalín. Istanbul, que és la seu d'enguany, i també una mica la capital de l'avellana turca, no sé si a tu... Istanbul, lleva'm el cul. Sort que estem en horari nocturn. Avui se fotran a la presó tots. A vosaltres també, no rieu. Per còmplices. Exacte. I a més, comptem que el 2004 Andorra guanyarà el Festival d'Eurovisió. Això vol dir que l'any que ve el Festival d'Eurovisió s'haurà d'organitzar a Andorra i, no sé, hem escollit una població a l'atzar. Sispony. Què rima amb Sispony? Fudony, que és molt bon. Hi ha una altra de rima, però no la direm. Què? No em ve, ara no em ve. Em ves en el coll. No, res. Bony. Molt bé, escolta, els pets són inimitables, però és evident que heu creat escola, hi ha molta gent que... Ah, sí? Home, què? D'això no cobrem, tu. No ho descobrirem ara, hi ha molta gent que intenta ser una mica els pets, no? Pobres xics. Tenim unes imatges històriques ja, però que demostren. Ah, vaja. Supermortal. Les noies riuen i els metges es foten les mans. Que bonic. Supermortal. Quan passa això, què? Quina mata de cabell l'Andreu, eh? És un luxe que et copiïn o què? I tant, és un luxe que et copiïn humoristes d'aquest nivell, i tant. Jo encara tinc un calendari d'aquesta actuació. Ara, el millor és l'Andreu fent de Fallin, eh? Això és inimitable. Escolta, en aquests moments em comuniquen que es tanquen les línies, és a dir, que d'aquí uns minuts sabrem exactament quina és la cançó guanyadora d'aquesta nit. Ara un tema delicat, Gavaldà, va per tu. Altra vegada jo, a veure, avui jo. No sé si la gent del públic ho sap, però hi ha una teoria galàctica que diu que tu i el Lluís Llach sou la mateixa persona. Que és veritat això, no? Sí, bueno, de fet... Qui diu això? Qui ho diu? Qui ho diu això? No, però això és cert. Jo sóc fill de Llach i el xòfer de Pujol. Van tenir un rotllo tots dos. Jo sóc el fill. Però qui ho diu això, per cert? Es diu. Hi ha una teoria. Una llegenda urbana. És dolenta la gent. Escolta'm... Però molt d'orgull, eh? El Llach, per mi, és un heroi. El que volem és... És un cantant, tio. Ja, bueno, però és un heroi, també. Donar-vos les gràcies d'entrada, tornar a recordar que ells han tret l'agost, que ja en porten 25.000 còpies venudes, que això és tot un rècord en 3 dies, però com a agraïment volem que tingueu com a record d'Eurovisió... Això és un detall, eh? No hem parlat d'Eurovisió... Ara sí que ens arriba, és igual. Eurovisió en català, què? Bé, molt bé. Home, fantàstic. I aniríeu a cantar vosaltres a Eurovisió en català? Home, estem una miqueta... Us fa tanta gràcia com la incineradora de Constantí. Estem una miqueta granadets, naltros, per anar a Eurovisió. Però bé, qui vagin aquestes noies fan molt millor que nosaltres. Molt bé. Doncs un aplaudiment pels pets i gràcies per haver-hi 12 punts. Gràcies als peix per ser amb nosaltres aquesta nit. És el moment culminant del programa ara. Arriba el moment de saber quina de les tres cançons passa a la final del dia 15 de març. I, a més, de saber com han quedat ja les votacions del públic pel que fa a les nostres candidates. Potser que cridem a la Marta Roura i les vis-a-vis en aquest moment, que vinguin aquí amb nosaltres, sisplau. Bé, doncs, per primera vegada sabreu què pensa de vosaltres el públic. Com m'agrada això! A nosaltres no, eh? No gaire. No esteu molt nervioses? Massa. Esteu preparades per una possible decepció? Sí, sí. A veure, hem d'estar preparades per tot. Heu d'estar animades, no? Heu d'estar animades. Doncs vinga, vegem què és el que ha votat el públic. De seguida em donen la targeta, que això ha arribat amb una mica de retard. A veure... Pels espectadors de TV3, de moment, Marta Roura s'emporta el 60% i vis-a-vis el 40%. I
espectadors d'Andorra Televisió, la Marta Roure s'emporta el 62% i les vis-a-vis el 38%. Molt bé, tia. Molt bé, tia. A veure... Això és el primer dia, encara pot canviar, evidentment. Animem els nostres espectadors a que concretin exactament qui és que els agrada més i, evidentment, això és provisional. Exactament, les línies estan obertes. A partir d'ara, ja ho sabeu, fins al 15 de març podeu votar o la Marta Roure o les vis-a-vis està en joc la representant d'Andorra al Festival d'Eurovisió. I tranquil·les, que encara hi ha temps fins al 15 de març. Potser que seguin ara i coneguem quina és la cançó guanyadora d'avui. Seieu, perquè després la cantareu totes tres. És el moment de saber exactament quina és la guanyadora d'aquestes tres cançons. Vinga, Pati, no patim més i sapiguem com... Quin gran gag. Doncs vinga, no pateixis, Grasset, que per decidir quina cançó passa a la final tenim el jurat i els espectadors. Comencem, com sempre, pel jurat, que està format per Serafí Milán, professor de l'Institut Andorrà d'Estudis Musicals, Salvador Cofí, de la discogràfica Música Global, Caterine Metaller, directora del Cor dels Petits Cantors d'Andorra, Oriol Vilella, músic, i Meritxell Picard, directora de programes musicals d'Andorra Televisió i portaveu del jurat. Com ho tenim, això? Vinga, Meri. Doncs, rapidíssimament, ja no farem patir més a ningú. I els vots del jurat han quedat repartits de la següent manera. Amb dos vots, la cançó... Terra. I amb tres vots, la cançó... No és nou. No és nou. Recapitulem, no és nou, tres vots i terra dos. Vegem ara què és el que ha dit els espectadors. Un cop s'ha pronunciat el nostre jurat, vegem què diuen els espectadors de TV3. Amb un 63%, la cançó guanyadora és... Terra! I pels espectadors d'Andorra Televisió, amb un 73%, la cançó guanyadora és... Terra! Doncs... Per tant, la cançó que passa directament a la final del 15 de març és Terra, de Jordi Vidal. Senyores i senyors, fins aquí la primera semifinal. Ja tenim una cançó, Terra, que competirà directament amb la que surti del programa de la setmana que ve. Sentim ara les vis-a-vis i la Marta Roure cantant totes tres la cançó Terra. I com diu sempre el meu company, feu bondat i adeu-siau. Y se apura.